Arrimat t'assessora en la part comercial. El que ens dona és un suport tècnic, això ens fa sentir-nos segurs. Com ens van avisant, doncs anem ficant al dia per els cursets, tot el que fan. La veritat és que està molt bé aquesta associació. Significa la unió dels diferents comerços locals. És ajuda, és confiança. És una unió de comerços on ens podem donar ajuda entre tots. I conèixer altres negocis i estar en contacte també amb altres negocis com tu, si té un problema, si no té un problema, què podíem fer, què podíem solucionar i entre tots tirar avant la xicoteta empresa. Que ens ve molt bé, estar per almenys un poquet en connexió. Que uneix els comerços de Sueca. Tenim molt present que ens van a tirar una maneta molt gran. És informació. Tot el que sigui ajudar a l'empresari a fer créixer els nostres negocis significa contractar a gent. És també la possibilitat de fer cursos. Un futur per a tots, al final. Arrimat, és una font d'informació important. Cada volta pense que està manejant-se més. I és al final una ajuda, una espenta i ens fa visibles a tots. Fa moltes promocions. Significa tindre una representació a nivell local i a nivell provincial front a les institucions. Estic molt contenta, de veritat, cada dia més.